realitzat conjuntament pel Departament de Dret Públic de la Universitat i pel FEDA Taula. Un acte que vam planificar ja fa temps, des del mes de juliol, i que vam posar aquesta data el 12 de setembre expressament pensant que era l'endemà de la diada i que estaríem a més 20 dies del referèndum de l'octubre. El que no sabíem és que el dia d'avui doncs estaria carregat de notícies i de decisions que realment expliquen d'alguna manera la transcendència política i judicial del moment. Moltes gràcies doncs a la Universitat per acollir aquest acte del FEDA Tarragona, un mitjà de comunicació d'aquesta ciutat que ara ha fet 4 anys i que des del seu naixement s'ha distingit per defensar el dret a decidir dels catalans el seu futur polític. Per això estem compromesos amb el referèndum i amb la cita de l'octubre. I avui volem afrontar amb els tres convidats que ens acompanyen, volem analitzar com encarem aquestes tres setmanes que tenim fins a l'octubre, com encarem el referèndum després de la manifestació multitudinària d'ahir, de la diada, del nou èxit de la diada de l'11 de setembre, però també després de les decisions judicials i polítiques que s'han pres a les últimes hores i que ens afecten directament. Així que, si em permeteu la broma, abans que arribi la Guàrdia Civil i desallotgi el local i ens prohibeixi aquest acte, saludo els tres ponents de l'acte d'avui. A la meva esquerra, l'expert en temes jurídics, el professor de Dret Constitucional de la Universitat de Rovira i Virgili, Jordi Faria, i a la meva dreta, l'advocat i economista, Matías Vives, i el director de la Càtedra de Diversitat Social de la Universitat Pompeu Fabra, Josep Lluís Carot Rovira. Dos polítics amb una llarguíssima trajectòria i que ja van estar presents en nombrosos actes polítics als anys 76, 77, 78, en plena transició. Amb el seu bagatge també polític volem analitzar les coses que estan passant avui al nostre país. Donaré la paraula per començar al professor de Dret Constitucional a partir d'algunes de les notícies que s'han anat succeint a les últimes hores i que apunto de manera breu. La Fiscalia ha ordenat al major dels Mossos, a Josep Lluís Trapero, revisar urnes, paperetes i impresos electorals relacionats amb el referèndum. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha demanat a TV3 que no emeti la campanya institucional de cada 1 d'octubre i que no informi de qualsevol actuació preparatòria del referèndum. Un jutge de Madrid, aquesta tarda, ha suspès un acte a favor del dret a decidir a la capital espanyola per un recurs que havia presentat el Partit de la Pobla contra la decisió del govern municipal de l'alcaldessa Manuela Carmena. Al matí, el Tribunal Constitucional ha suspès la llei de transitorietat jurídica, igual que ja va suspendre la setmana passada la llei del referèndum i el decret de convocatòria. I el govern i 5 membres de la mesa del Parlament han rebut també avui notificacions de les querelles per desobediència i prevaricació. Això és el que jo tinc constància com a mínim fins a aquesta hora. A més de l'arribada d'unes quantes cordones de la Guàrdia Civil a Reus, com hem pogut veure aquesta tarda a través de diverses pilades a les xarxes socials. En fi, amb tot aquest panorama, li pregunto a Jordi Faria quin és el context en el que ens volem ara mateix, el context jurídic, i quines reflexions aporta totes les decisions que hem conegut a les últimes hores i en els últims dies. Jo no sóc expert en dret, igual que no hi ha ningú expert en medicina. Hi ha gent que són neuròlegs, hi ha gent que són cardiòlegs, jo sóc dret constitucional i hi ha coses que surten del meu àmbit d'especialitat. Jo el que intentaré explicar de la manera més breu possible i lamento perquè potser alguns de vosaltres ja heu escoltat algunes de les coses que diré, però altres no, per tant, em faré pesat, però crec que el que em toca a mi és dibuixar quin és el marc jurídic en el que ens trobem i intentar donar doncs, pistes en la mesura possible perquè s'entenguin les coses que estan passant. Aleshores, el primer que intentaré explicar és quin és el marc jurídic del referèndum. I per explicar això no me n'aniré a l'any 78 ni m'aniré a l'any 81, però m'aniré com a mínim el 2010 per explicar el sentit d'això. No entraré en detalls de història política d'aquest país, però sóc conscient
conscients que a partir del 2010 hi ha hagut un clar augment, no, del suport a l'independentisme en aquest país, i això d'alguna manera, a mesura que aquest suport augmentava, tenia un camí jurídic paral·lel que acaba d'alguna manera amb el referèndum. La història aquesta la començarem el 2010. El 2010 el Tribunal Constitucional fa una sentència en la qual considera que la voluntat majoritària dels catalans, en bona part, en algunes qüestions significatives, com és la qüestió de la llengua, l'estructura institucional, de la distribució de competències, fins i tot el finançament, queda fora de la Constitució. Això és una cosa que precedentment no havia passat amb un estatut aprovat en referèndum, després passarà amb un petit detall en relació amb l'Estatut d'Autonomia d'Andalusia, però d'alguna manera això causa que una bona part de les persones que creien que el reconeixement de Catalunya com a comunitat, com a nació, podia assolir-se dintre del pacte constituent del 78, doncs era una cosa que d'alguna manera el mateix Tribunal Constitucional deixava fora. A banda del contingut de la sentència, des del punt de vista dels seus efectes, cal tenir en compte com es dicta la sentència i, per tant, alguns defectes, en el meu entendre, importants des del punt de vista del respecte a l'estat de dret. Primer, la composició del tribunal. La composició del tribunal està alterada, és a dir, no respecta les regles de renovació. Hi ha un jutge que és recusat, mentre que un altre, en les mateixes circumstàncies, no ho és. Aquest jutge que ha recusat no ho és, només ho és pel primer procés i no ho és per cap dels altres. Recordeu que hi havia com a 6 recursos d'inconstitucionalitat com a l'Estatut. Després hi ha un magistrat que es mor i el seu mandat no renova, i hi ha 4 magistrats més fora de mandat. És a dir, el tribunal que decideix sobre l'Estatut és un tribunal que ha estat manipulat políticament perquè aquells que poden instar la seva renovació, doncs senzillament ho van aturar. A banda d'això, en el meu entendre, la sentència també compleix els estàndards mínims que es pot exigir amb una decisió jurisdiccional que anul·la la voluntat democràtica, recordem, de 2 parlaments i el poble de Catalunya. És a dir, el Parlament de Catalunya, no oblidem, Corts Generals, Congrés i Senat, i després aprovació per referèndum per part del poble de Catalunya. Jo crec que els estàndards de votació no són satisfactoris. I finalment, això la veritat és que el tribunal no té la culpa, la tenen més aviat els recurrents, però el fet és que a més d'aquesta sentència se'n deriva que algunes disposicions de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya queden anul·lades pel seu contingut i altres, per exemple, l'Estatut d'Autonomia d'Andalusia continuen vigents perquè no són recorregudes. No només això, aquests que recorren l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i impugnen aquesta sèrie de disposicions, no és que no les impugnin en el cas d'Andalusia, és que les voten a favor al Parlament d'Andalusia i les voten a favor a les Corts Generals. Com a missatge d'integració, jo crec que no val la pena insistir-hi més. Aleshores, a partir d'aquí, com sabeu, s'inicia ja, podríem dir gairebé l'endemà de la sentència, uns dies després hi ha una primera manifestació massiva que dona una mica el to del que ha anat passant després, i a partir d'aquí es prenen una sèrie de determinacions polítiques que resumiré de manera molt breu. Recordem, setembre del 2012, després que Convergència i Unió guanyés les eleccions autonòmiques del 2010, el president Mas, que recordem que en aquell moment com a líder de Convergència i Unió votava amb el seu programa que va fer aquestes eleccions el pacte fiscal, es reuneix amb el president Rajoy i el president Rajoy diu que no hi ha cap possibilitat d'un acord fiscal per a Catalunya. Això coincideix amb la primera manifestació massiva de l'11 de setembre a Catalunya, nou estat d'Europa. Després d'això, i davant de la negativa del govern espanyol a negociar un encaix, fins i tot des del punt de vista financer, satisfactori per a Catalunya, el que succeeix és que la demanda cívica en el sentit d'una consulta, no un referèndum, que planteja als catalans una decisió pel que fa al seu futur polític, això dona lloc a un marc normatiu que es fa dintre l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, per tant no hi ha ruptura aquí, amb la idea de convocar una consulta per tant no vinculant, senzillament es demana a la gent que opina amb una doble pregunta amb doble resposta binària, i el marc jurídic primer d'aquesta consulta és impugnat i suspès,
no declarat inconstitucional, i després, com sabeu, hi ha un segon 9-9-N, no? En el qual el marc jurídic és inexistent i el que hi ha és una pàgina web a la qual un es baixa tant la papereta com les instruccions per anar a votar. Amb una novetat històrica, fins on arriba el meu coneixement, mai cap tribunal constitucional havia decidit sobre una pàgina web, doncs s'impugna la pàgina web perquè és l'única cosa que hi ha, és a dir, no hi ha cap acte administratiu, no hi ha cap resolució, no hi ha cap publicació en el Diari Oficial de la Generalitat, la pàgina web se suspèn, que, vaja, jo no soc informàtic, però m'acosta formular en aquests termes, i tot i així, com sabeu, finalment la votació es produeix, i ja sabíem, perquè les regles del joc eren aquestes, que això no tindria cap efecte polític immediat, perquè era una pura consulta, però en tot cas comporta una persecució penal per les persones que van contribuir a organitzar-la i que finalment dona lloc a condemnes per desobediència. És important notar que, com succeeix, és a dir, que en el cas del 9 de novembre no hi ha resolució al Tribunal Constitucional, que hi ha suspensió. Per tant, al meu entendre, és difícil sostenir en aquest cas un delicte de desobediència. Això, en el meu entendre, dona un viatge política, també hi ha resolucions judicials, que d'alguna manera radicalitzen el disseny del marc jurídic del dret a decidir que s'ha anat configurant en aquests darrers anys. A partir d'aquí, davant de la impossibilitat de fer una consulta dintre el marc estatutari, perquè el Tribunal Constitucional finalment la nega, com sabeu, es convoquen unes noves eleccions el 27 de setembre, a les quals se'ls atribueix el caràcter de plebiscit. Com pot passar quan convoques unes eleccions, és a dir, quan no hi ha una pregunta que té una resposta binària, sí o no, el resultat, com sabeu, es controla. I això és una cosa que amb la nostra educació política ja coneixem, perquè sempre que hi ha unes eleccions, a la nit tothom es va guanyar. Per tant, per suposar, el 27 de setembre del 2005 tothom havia guanyat les eleccions i per tant no era clar que hi hagués una decisió del poble de Catalunya o un sentit o un altre. El que sí que és cert és que hi havia una majoria al Parlament de Catalunya independentista que finalment fa un govern i recolza el govern. Davant d'això, bàsicament, teníem quatre opcions. L'opció A és una legislatura normal, hi ha una majoria parlamentària, el govern governa com si no hagués passat res, però aleshores la pregunta és com és que la força política que dona suport al govern admet això quan el que diu que faria amb els seus vots és una altra cosa, per tant, sembla clar que aquesta opció estava fora del terreny de joc. Hi havia una segona opció, com no ens hem aclarit del tot, tornem a convocar eleccions, que et fa pensar que ara t'aclariràs, per tant, no sembla que tampoc sigui una opció raonable. Hi havia una tercera opció, com hem guanyat, proclamem la independència, però el resultat era controvertit, i hi havia una quarta opció, que era la del referèndum, que era l'única raonable. És a dir, aquella que combinava, per dir-ho d'alguna manera, admetre que el 27 de setembre havien guanyat els independentistes, que el resultat no era definitiu, no era evident en relació amb la qüestió política fonamental, i que per tant això tampoc podia ser com una legislatura normal. Aleshores, a partir d'aquí, hi ha una mena de full de ruta primigeni que intenta articular això a través d'un procés constituent que no s'acaba de definir, i com sabeu, després de la, podríem dir, de la desfeta dels primers pressupostos d'aquesta legislatura, doncs l'Assemblea Nacional Catalana posa sobre la taula la idea del referèndum, l'aprova internament, i després el president de la Generalitat doncs diu allò amb aquell plenari polític general de referèndum o referèndum. Una vegada es diu això, la pregunta aquí, i és una cosa que existeix, alguns de vosaltres ja m'heu sentit en xerrades anteriors, és com fem el marc jurídic, sabent que no pot ser un marc jurídic dintre de la Constitució espanyola, no perquè la Constitució espanyola no ho permet, això és una mica fal·laç, i si algú té ganes de comentar-ho després amb el torn de paraules ho podem comentar, sinó perquè aquells operadors jurídics que tenen a les mans la interpretació de la Constitució espanyola han fet una interpretació que deixa fora de joc no només la voluntat del poble de Catalunya amb l'Estatut, sinó la possibilitat que el poble de Catalunya pregui una determinació política en relació amb l'Estatut. Clar, si tu vols fer un referèndum, amb aquest terreny de joc no et queda més que aprovar una legislació, podríem dir, de caràcter excepcional. És a dir, una legislació que conscientment incompleix alguns preceptes de la Constitució amb la idea de preservar els valors fonamentals de la Constitució que tenen a veure amb l'estat de dret i la democràcia. Aquesta és la llei del referèndum que es va aprovar la setmana passada.
cadascú llegint-la pot tenir la seva opinió o les seves consideracions en relació amb la seva correcció tècnica, amb determinats detalls que podrien estar millor o pitjor, tenint en compte com ha anat la tramitació, doncs s'ha d'admetre que era difícil tenir un producte jurídic, podríem dir, impecable. I això per què? Doncs perquè no només érem conscients tots plegats de que aquesta decisió, perquè els operadors jurídics responsables d'això quedava fora del marc constitucional que ells han definit, sinó perquè a més han utilitzat una sentència del Tribunal Constitucional en relació amb la declaració del 9 de novembre de 2015 del Parlament de Catalunya per bloquejar el debat parlamentari. No entraré tant sobre això, en el meu criteri això d'alguna manera doncs és una violació clara de la separació de poders. Una cosa és que un declari inconstitucional una norma que ha aprovat el Parlament, una altra cosa és que declari inconstitucional debatre en el Parlament, que és el que està passant, i això dona, per d'alguna manera, unes conseqüències des del punt de vista de la tramitació parlamentària. És veritat que la tramitació parlamentària no va ser precisament ni agradable, ni tranquil·la, ni pacífica, però, clar, això és com tu t'asseus a una taula, a menjar, et treuen els coberts, comences a menjar les mans i et diuen com és que menges amb les mans? Dius, no, no em seguis els coberts, no? Doncs això és una mica el mateix, és a dir, com és que s'ha debatut amb aquestes condicions? S'ha debatut amb aquestes condicions perquè un debat normal, d'acord amb el reglament del Parlament de Catalunya, ha estat bloquejat per aquells que ara reclamen, doncs, podríem dir, un debat raonable, assenyat i respectant, podríem dir, de manera impecable els procediments. Això situa en un moment de, podríem dir, d'excepció jurídica, en la mesura que tenim. Jo no parlo de la llei de transitorietat, perquè sabeu que el Tribunal Constitucional la sospesa, en realitat és una suspensió sense efectes, perquè la llei de transitorietat està sospesa per si mateixa. És una llei que, si de cas, entraria en vigor l'1 d'octubre o el 2 d'octubre. Per tant, és una suspensió que, tot i que faci gràcia, és, vaja, no té la menor importància. Té l'única importància i l'únic element de judici que hem de tenir en compte és la suspensió de la llei del referèndum, no pas la llei de transitorietat. Ara tenim una llei que conscientment se situa en un marc constitucional excepcional i una reacció de la banda previsible del govern espanyol impugnant aquesta llei i una suspensió automàtica d'acord amb la llei orgànica del Tribunal Constitucional. Per tant, estem en una situació des del punt de vista jurídic extremadament complexa. I estem en una situació des del punt de vista jurídic extremadament complexa perquè els actors en aquest, podríem dir, conflicte polític, particularment un d'aquests actors, el govern espanyol, ha estat incapaç de dissenyar un marc jurídic raonable, segur i tranquil per, d'alguna manera, permetre als catalans que prenguin una decisió sobre el seu futur polític. Estem en aquestes circumstàncies. No vull ocupar massa més temps. Quines implicacions té això? Clar, com era previsible, una vegada el Parlament de Catalunya aprova la llei del referèndum i tenint en compte que el govern espanyol ha exclòs la possibilitat del referèndum, el govern espanyol dintre d'aquest discurs el que intentarà doncs, d'alguna manera és impedir-lo. Perquè en el discurs del govern espanyol el referèndum s'ha convertit en una derrota. És a dir, la derrota i això no és culpa de ningú fora del mateix govern espanyol. És a dir, un podria entendre el no és una derrota, però el que és difícil ja d'entendre és que el referèndum en si és una derrota, que és l'escenari on ens trobem ara. És a dir, que hem exclòs no pas una determinada possibilitat o una determinada resposta, sinó que hem exclòs la mateixa pregunta. Això ens situa en un escenari incòmode. Aquí el govern espanyol té diverses possibilitats, que bàsicament jo la resumiria en 5. D'aquestes 5 possibilitats, jo tinc la impressió de que 3 d'elles no s'utilitzaran de moment. La primera és l'article 155 de la Constitució, no ho sentit parlar, és un article ambigu de la Constitució que permet, podríem dir, l'execució forçosa en el cas de que les comunitats autònomes prenguin decisions que danyen l'interès general. És un article que, en el fons, és una còpia de la llei fonamental de Bonn. És bastant improbable que això s'utilitzi, i en tot cas, si això s'utilitzés i s'arribés a l'extrem, que no ho diu allò que la Constitució, de substitució del president de la Generalitat i del seu govern per una mena de comissari en
amb un mandat per suposat a termini, doncs això acaba lligant unes noves eleccions al Parlament de Catalunya que segurament el resultat seria un esclat del que va ser el 2015. Jo crec que aquesta és una possibilitat que en aquests moments no es passa sobre la taula. Una segona possibilitat és utilitzar la legislació d'excepció, particularment la declaració de l'estat d'excepció, la qual cosa implica doncs, limitacions severes en alguns drets fonamentals. Jo tinc la impressió que aquesta possibilitat en aquests moments també pel seu impacte difícilment està sobre la taula. La tercera possibilitat és aplicar la llei de seguretat ciutadana, que va per part del president del govern un supòsit de seguretat, perdó, seguretat nacional, declarar que hi ha un supòsit de seguretat nacional i intervenir l'administració de la Generalitat i particularment els Mossos d'Esquadra. És una possibilitat, jo crec que en aquests moments encara remota, i després en queden dues més que jo crec que són bàsicament les que s'utilitzaran aquests dies. D'una banda, podríem dir l'amenaça, perquè no pot haver sancions penals ni sancions administratives en un període tan reduït de temps, i aleshores l'amenaça té un doble contingut, no? En el sentit de dir que determinades persones per determinats comportaments poden incórrer o bé en determinats delictes, fonamentalment delicte de desobediència, o bé poden incórrer amb els supòsits que permeten al Tribunal Constitucional sancionar les persones amb multes de 3.000 fins a 30.000 euros. No? Com sabeu, això és la tècnica que s'utilitzarà, per exemple, pels voluntaris. No? Els voluntaris se'ls dirà que poden incórrer, no? En la mesura que estan incomplint amb la sentència del Tribunal Constitucional, en aquest supòsit i poden ser sancionats de 3.000 a 30.000 euros. Clar, algunes d'aquestes amenaces són practicables i altres no. És a dir, tu pots perseguir algunes persones per determinats delictes, com va succeir amb el cas del 9 de novembre. Segurament, tenint en compte el precedent, el més probable és que els tribunals de justícia sancionin aquestes persones. Tot això, imagina que l'octubre no passa res, jo li dono llum. Però abans de l'octubre no sancionaràs. El més que pots dir a la gent és que els podries sancionar. Clar, perquè la gent prengui por, l'amenaça ha de ser creïble. Aleshores, jo crec que hi ha algunes amenaces que són creïbles i altres que ho són menys. Per exemple, la possibilitat que el Tribunal Constitucional sancioni 100.000 persones, jo crec que cal que ha d'excloure l'adequació. És a dir, no té la possibilitat, sense col·lapsar el Tribunal Constitucional, de tramitar 100.000 expedients sancionadors. No la té, no pot ser. No? Ara, se'ns dirà que sí, pot fer, i tècnicament és una cosa que pot fer. Una altra cosa és que la realitat tingui les possibilitats de fer. Però, per tant, el que sentirem molts aquests dies és que determinats comportaments poden incórrer en determinats supòsits sancionables, dintre del que és el dret penal, dintre del que és el dret administratiu sancionador i dintre d'un tertium genus, un nou modalitat de dret sancionador que s'ha inventat el legislador espanyol, que és el dret sancionador constitucional, que no existia. Una de les millors coses de l'informació del dret constitucional aquests dies en aquest país és que aprens moltíssim, no? de les coses que es poden arribar a fer. No? Aleshores, hi ha un nou mecanisme sancionador que són aquests procediments davant del Tribunal Constitucional. És evident que això existirà i que per tant això pot influir i de fet està adreçat amb això als comportaments de determinades persones. Cinquena possibilitat. El que seria més jurídic, més logístic, que és això que heu sentit avui en relació amb la visita del major Trapero a la Fiscalia, que és el bloqueig logístic del referèndum a través de la incautació, no, dels efectes materials que serveixen per fer-ho practicable. No? Des del punt de vista de les paperetes, quasi sembla un debat ridícul, no? Perquè és que ens podem obrir les paperetes a casa i això no, francament, té molt poc recorregut. No? Clar, en sèrie, com a impressores 3D a casa no en tenim, el de les urnes és més difícil. No? De les paperetes jo crec que més o menys és saludable, de les urnes és una mica més complicat, però bàsicament aquí la cosa és utilitzar una escletxa d'aquesta legislació excepcional, utilitzar la dependència funcional dels Mossos d'Esquadra perquè persegueixin delictes d'acord amb les instruccions de la Fiscalia en aquest cas, i aquesta és una cosa que haurem de veure com evoluciona. Fixeu-vos que han triat el major Trapero. Això respon a unes decisions bastant prèvies a la idea del referèndum del govern de la Generalitat, en el sentit de, diguem-ne, tramitar totes les instruccions judicials i de Fiscalia que arriben als Mossos d'Esquadra de manera centralitzada. La qual cosa permet dues coses. Primer, que els Mossos d'Esquadra individualment no hagin de prendre decisions personals que els puguin comprometre, no? I d'altra banda, doncs, d'alguna manera centralitzar la informació sobre el tipus d'accions judicials que s'estan prenent en relació amb això. No podem saber, a dia d'avui, quin impacte tindrà això.
A l'altra banda que tenim, a l'altra banda, amb l'escenari que hem dibuixat, i de fet aquest era l'escenari del referèndum, ja us prometo que sí que complou, no hi ha, diguem-ne, mesures jurídiques que es puguin fer més enllà de personar-se amb els procediments i utilitzar, doncs, d'alguna manera els instruments processals que existeixen, doncs, per dilatar el temps de determinades accions. De tota manera, insisteixo, jo veig francament improbable que abans de l'octubre hi hagi sancions per a ningú. Davant d'això, en la situació en què ens hem situat políticament, constitucionalment, el que hi ha és bàsicament la mobilització de la gent. Aleshores, la conclusió seria una mobilització massiva de la gent, d'alguna manera, el que fa és convertir en banals, per corrents, determinades conductes que si només fan unes poques persones doncs són sancionables. Però, una segona qüestió, i aquesta és molt important també, perquè això sigui així, cal que la mobilització de la gent sigui pacífica, respectuosa i tranquil·la. No? És a dir, això implica, per tant, dues qüestions. És a dir, en principi, dintre d'un marc jurídic, fins i tot internacional, doncs, votar un referèndum no és cap conducta delictiva, no? Però hi haurà una pressió evident durant aquestes setmanes en relació a fer veure molta gent que això comporta un risc personal i, per tant, davant d'aquesta situació d'amenaça que algunes persones poden sentir, el que hi ha gent ha sabut la dinàmica contrària, en el sentit que no té per què passar res si la gent es comporta de manera pacífica i ordenada. A partir d'aquí, seran setmanes complicades. Seran setmanes complicades i anirem veient, doncs, diguem-ne, accions en aquest sentit, igual que jo vaja, no insistir molt en això, però també tindreu ocasió d'assistir, doncs, a declaracions, per exemple, de determinats actors internacionals en el sentit de donar suport a l'aplicació de l'Estat de Dret i la Constitució d'Espanya. Aleshores, senzillament aquí, al final, la resposta acaba sent molt senzilla. Si hi ha un nivell de mobilització suficient que no comporta violacions de l'ordenament jurídic serioses des del punt de vista de que les persones no mobilitzades no se sentin, doncs, amenaçades amb els seus drets, doncs l'octubre es votarà, no? Si en canvi, doncs, diguem que aquest nivell de mobilització no existeix, doncs l'octubre és més difícil que es voti, perquè hi ha coses que depenen del govern, el govern ha arribat on havia d'arribar, hi ha coses que depenen del Parlament, el Parlament ha arribat on havia d'arribar, i al final la cosa acaba aquí, és el dret, el referèndum d'acabar. El referèndum va de que la gent prengui una decisió adulta sobre el seu futur polític. Per tant, arribar al referèndum també d'alguna manera és una cosa que en última instància depèn de la mobilització de la gent. I com deia aquell, està aquí podo leer, i en tot cas, si hi ha preguntes, qüestions, comentaris, observacions, doncs després el que m'ha de parar, si vol, comentem més coses al detall. Merci. Global.
això no hi hagués prou, els partits nous que es fan durant el franquisme, per exemple, Convergència Democràtica de Catalunya, incorpora també els seus plantejaments ideològics, el dret a l'autodeterminació, i el mateix fa, per cert, un partit socialista de Catalunya que es refereix al dret a l'autodeterminació com un dret inalienable, és a dir, que ningú el pot perdre, i imprescriptible, és a dir, que és permanent, que no s'acaba mai. Per tant, tothom. Però no és només una cosa de partits polítics, sinó que el desembre de 1989 el Parlament de Catalunya aprova amb els vots afirmatius d'Esquerra Republicana de Catalunya, que és qui ho presenta, i d'un servidor de vostès, que és qui ho redacta, de Convergència i Unió, d'Iniciativa per Catalunya, del CDS, que una mica els van telefonar i van dir de llenguatge constitucional, però què coño veig això? La fugida del PP, que per tant ja s'hi anaven exercitant això d'abandonar el lloc de votació, i el vot en contra del Partit Socialista. Aprova la no renúncia del dret a l'autodeterminació de la nació catalana, dient que amb el pas del temps les formes d'autogovern s'aniran adequant a les circumstàncies, de manera que arribarà el moment en què el poble de Catalunya dirà si l'estatus polític que té li satisfà o el vol decidir un altre. Doncs bé, en aquest moment hi ha això. I quan som en aquest moment, després que any rere any, els últims 6 anys, ha sortit pel cap baix 1 milió de persones al carrer, que en qualsevol estat democràtic europeu, el govern de torn, el govern de l'Estat, s'hauria assegut a parlar amb els representants d'aquests que es manifesten, aquí no ha passat res. Aquí hi ha el que se'n diu la via mariana, és a dir, la tàctica mariana, que és no fer res, no dir res, no moure's. Per tant, amb aquesta visió científica, suposo que ahir a Barcelona es deurien aplegar uns hilillos de manifestants caminant pels carrers. Davant l'absència de qualsevol proposta política, la que sigui per la proposta política, què trobem? Trobem, en primer lloc, la claríssimament utilització, la institucionalització de la mentida. De la mentida. És curiós de veure les portades de diferents diaris espanyols, tant de diaris espanyols editats a Espanya com editats a Catalunya, que també n'hi ha, on fan la mateixa portada cada any. Sembla que cada any va menys gent a les manifestacions. És que realment no hi havia ningú. Casualment hi ha gent que passejava per allà. Però no només això, sinó que amb la mentida, per exemple, ja comença a haver coses més perilloses. Des d'ahir ja hi va haver una utilització fraudulenta de comptes de Twitter, on s'anunciava, per exemple, expulsions amb ferits a Barcelona durant la manifestació. En noms de comptes de tuit de mitjans de comunicació seriosos, amics i, en tot cas, afins a la causa. Per tant, no feu cas de res, fieu-vos dels que us heu de fiar i prou. I ara hi ha el poeta que tenim el que tenim i prou. Que és molt el que tenim, eh? És molt el que tenim. L'altra mentida és, doncs, el discurs aquest estúpid de la divisió. Els que estan dividint la societat catalana, el referèndum divideix la societat catalana. Doncs clar, es dividirà entre els que vol dir que sí i els que vol dir que no i els que s'hi ha de casa perquè no vagin a votar.
reaccionant de totes les maneres possibles. Estem també a la fase de l'insult. La fase de l'insult i la desqualificació és la pròpia d'aquell que no té arguments. O sigui, qui no té arguments, qui és incapaç de seure's al voltant d'una taula i parlar i dir jo defenso això per aquest motiu, per aquest motiu, per aquest motiu, insult. Per exemple, el ministre de Justícia, el ministre català, llàstima de cognom, el ministre català diu que potser un dia al migdia a la una faran castellers. Sort que no diu que farem castellers, perquè és la fase més divertida la de fer castellers, però tot començarem, després dels nou mesos posteriors hi ha la cosa més llarga, no? Fer castellers. Diu que una botifarra, tant sí que l'encertar. I tant sí farem la botifarra. Serà solemne la botifarrada que ens farem a la democràtica, que és votar, perquè se l'ha guanyat la botifarrada. Hi ha desqualificacions, intents claríssims de menys tenir tot allò que es fa i algunes persones. La manera com determinats grups polítics, per exemple, a la Cambra Catalana, s'adreçaven al president del Parlament, jo he estat diputat molts anys, i també he estat el mateix, mai ningú parlava del president del Parlament pel seu nom i cognom. Senyor Forcadell, senyora presidenta de l'ANC, això què és? I un diari que abans encara es podia llegir, perquè el títol estava malament del país, parlant de la gent del Parlament, dient, és el que com vol fer paja, i hem posat de mestre. Fixeu-vos a quin nivell més miserable, miserable, masclista de fer, per què? Perquè és l'absència de documents. Són els nervis, els neguits de veure que toquem el dos. És fonamentalment això. Les multes, les sancions, com les que ja apliquen, les amenaces que ja apliquen, el president Mas, el president de la vicepresident Ortega, el conseller de Rigau, el diputat de les diputats, etc. És a dir, tot per terra la llei. Però tot això allunya absolutament, absolutament de propostes polítiques. Aleshores no es pregunta quin coi de democràcia és aquesta que diu en un Parlament de què pots parlar i de què no pots parlar? Què pots votar i què no pots votar? Què és això de dir a un director d'un mitjà de comunicació de TV3 avui en Salut? De què pot informar i de què no pot informar? Quan ho diguin clar, desconnecti TV3 i que hi fotin Televisió Espanyola directament, que ho diguin, que el que volen és això. Des de quan la democràcia té a veure en què una gent que té impremta li diguin què pot imprimir i què no pot imprimir? No som a Turquia, som a l'estat espanyol, que és un estat membre de la Unió Europea. I això està passant. Està passant per gran vergonya. És evident que la imatge que els aterroritza absolutament, el que no es poden permetre és molta gent anar a votar. I per tant, aquesta imatge, doncs, els treu de coneguera. I és lògic.
donés la gana. Avui els Estats Units serien una simple província del Regne Unit de la Gran Bretanya, com ho seria Mèxic, o com ho seria l'Argentina. Que en aquest cas ho seria una Espanya. Pregunteu-vos si volen tornar a Espanya. Les dones no podrien votar. La gent del mateix sexe no es podria casar. Hi ha moments en què allò que sembla impossible es converteix en realitat. Les lleis injustes s'han de desobeir. Per què ja podem parlar clar? I hem de dir en quin context es va fer el marc legal que ens constreny, que és la Constitució. Malgrat les bones intencions i les bones voluntats de molta gent que en aquell moment hi va treballar per fer-ho possible. Hi ha també d'altre element que no podem passar per alt. I aquí no ens agafaran i no ens hi hem d'agafar. No podem entendre que ens plantegin això com un problema d'identitat. De si més catalans, de si més espanyols, de si més marroquins. Aquí no tenim un problema d'identitat. El que és cadascú ho sap cadascú. Aquí tenim un problema de sobirania. Qui mana aquí? O manem nosaltres, els que vivim i treballem aquí, o ens manen des d'allà. Ens sentim com ens sentim. Hi ha una guerra, s'havia de popular. El refranyer. Qui mana? A Cal Ribó. L'au o el porc? Doncs bé, democràcia, l'únic amo és la gent. És el poble anant a votar. I l'amo ja té ganes de votar i té ganes de votar. No té sentit no adonar-se que ja no es pot continuar parlant d'Espanya del problema català. Problema no és el problema català, el problema és el problema espanyol. Són ells que tenen un problema. I el problema que ells tenen és la seva al·lèrgia absoluta a la diversitat. A la diversitat a tots els nivells. Lingüística, cultural, nacional, religiosa, qualsevol cosa que s'interessa, no la poden pair. No poden pair la diversitat. Hi ha alguns que desqualifiquen aquest moviment que s'està creant aquí per la democràcia, per la llibertat, per decidir. I això és un moviment burgès. Un milió de burgesos no s'havia comptat mai, jo directament al carrer. Hi ha revolucionaris que de vegades tenen la revolució davant dels nassos i no s'adonen que la tenen. No s'adonen que aquí hi ha una revolució democràtica, pacífica, nacional, popular, paraules del Gramsci, i que les revolucions no duen pòlissa. No saben que les revolucions no duen pòlissa? Que ja no van suprimir les pòlisses fa anys. Que si algú demanés permís per lluitar contra la injustícia, sempre ho hauria dit que no. Les lleis injustes s'han de desobeir. No té sentit que diguis que no hi ha prou garanties, però els que no reclamen les garanties a qui les han de reclamar. Les garanties les han de reclamar qui les pot donar, i qui les pot donar és el govern espanyol, a través de tots els mecanismes de l'Estat. I no les vol donar. Que diu, no, ja veurem quanta gent va votar, home, esclar, si fareu boicot al referèndum. Estem fent una crida que la gent no vagi a votar. Per què? Per rebaixar la intensitat dels que acudiran a les urnes. I després ens diuen, és que no us reconeixerem, no, que ho podem fer un referèndum si no tinc un suport internacional. Eslovènia va fer-se un referèndum tenint en compte l'opinió de tots els estats de la Unió Europea i dels Estats Units. El van guanyar. Eslovènia avui és un estat independent, per cert, que decideix de tant en tant la Comissió Europea. Com se'n van al Parlament, però no n'hi ha. Perquè tant els costa admetre que perden. Tant els costa admetre que si es queden allà i voten són menys que aquells que voten a favor. A Letònia va passar exactament el mateix. Els diputats comunitaris de la independència de Letònia van tocar el cos en el moment de la votació. I avui Letònia també és un estat independent. Mentrestant, en comptes de dedicar-se al que s'ha dit de dedicar, doncs, per exemple, estaria bé que la policia incrementés la policia espanyola els seus combats contra
acabar, el partit més llarg de Europa, el partit amb 800 persones imputades a les arques públiques de la Generalitat Valenciana i dels ajuntaments. I això s'ha de dir. I mentrestant tot són coses per despistar i per orientar-nos cap a una altra banda. En fi, suposo que després, si hi ha preguntes, respondrem. Com deia Manuel de Masdol, si m'ho pregunten, respon. En tot cas, només una sola cosa. És evident que estem preocupats, és evident que ningú sap, però ens trobem. És evident que avui triomfa la millor sèrie de TV3. Estem en la dimensió desconeguda. Ningú no sap què pot passar. Nosaltres no ho sabem. Però escolteu una cosa. Ells, tampoc. Nosaltres no ho tenim fàcil. Però ells ho tenen molt difícil. Perquè què faran? Què enviaran? Forces armades a retirar urnes? O si no en tenen prou? No poden fer-ho amb l'ocupació militar a Catalunya, no tenen prou efectius. No poden fer. La imatge internacional seria terrible. Nosaltres guanyarem fonamentalment perquè la nostra força és l'absència de força. No tenim força física, tenim la força que ens dona la gent. La gent que vol escriure la seva història en majúscula. Nosaltres guanyarem perquè tenim el que ells no tenen, que és il·lusió. L'il·lusió de fer un país nou, però no preguntis a ningú d'on ve, sinó cap on vol anar. I en tot cas, això sí, ens estimem tant a Espanya que en volem ser els seus millors veïns. Però cadascú a casa seva. Estigui format
responent en aquests quasi 2 milions de sí, sí, i de manera responsable, decideixi desobeir la legislació estatal i encapçalar provisionalment la revolta en favor dels plantejaments que el van portar a guanyar les eleccions. Però no ens confonguem. La revolta la va començar la ciutadania. L'han tomat i la dirigeixen les institucions del país. Però l'haurem d'acabar nosaltres. L'haurà d'acabar la ciutadania. I en aquesta convocatòria ha de ser la convocatòria dels somriures. Un referèndum és només una part d'un procés. L'1 d'octubre no és l'estació terminus, és una estació en aquest procés. Un ciutadà que viu i treballa a Madrid ha escrit que era impossible entendre'ns aquests dies, diu, per una raó bastant senzilla, perquè l'1 d'octubre pels catalans és només una pregunta. Diu, en canvi, el govern de l'Estat es creu que és una resposta. Diu, és clar, això fa molt difícil que s'entenguin aquests dos, no? Doncs bé, com que és només una pregunta, a votar. I a convèncer a tothom d'anar a votar. I a fer-ho de manera entusiasmada. Perquè en una societat democràtica, cada cop que un és convidat a votar i no té cap fusell apuntant-li al cap dient vota blanc o vota negre si no tindràs conseqüències, sinó que pot fer-ho lliurement, sí, no, abstenció, hi vaig, no hi vaig, voto això, voto allò altre, s'hi ha d'anar sempre. Perquè cada cop que ens donen la paraula a la ciutadania no la podem defugir en cap camp. I l'hauríem de tenir inclús en molts més camps. És veritat, ho diuen alguns, a vegades ho diuen per tapar el que després diuen, per tant, com que no ho tenim en els altres, tampoc hi anirem en aquest. Mentida podrida. Cada vegada que et donen l'oportunitat hi hem d'anar. Sobretot quan les garanties, i jo m'he mirat la norma de convocatòria del referèndum, hi són totes. A mi em sobta extraordinàriament, tractant-se quan es tracta d'un referèndum d'autodeterminació, que hi hagi formacions polítiques d'aquest país que no cridin de manera entusiasmada a anar a votar i anar a votar sí. No m'estranya del Partit Popular, faltaria més. No m'estranya de Ciutadans, faltaria més. Però sincerament no entenc el posicionament del Partit dels Socialistes de Catalunya i no entenc molt menys, encara molt menys, el posicionament de Catalunya Sí que es Pot o de Catalunya en Comú, els quals encara ara, el dia abans del dia 1 d'octubre, des de la poca o molta vinculació que algú pugui suposar que jo hi vaig tenir durant un temps, crido a que la seva gent participi en les eleccions. O com ha escrit algú aquests dies a Facebook, no t'hi encaparris, Maties, perquè els que aniran a votar són els ciutadans, no són els dirigents del partit. I per tant aquests aniran a votar, que saben el que s'hi juguen aquest dia pel futur dels seus fills. No entenc en uns partits que han defensat tota la vida l'alliberament de Catalunya cap al ple exercici del seu dret d'autogovern. Doncs què és això? No va d'això el dia 1 d'octubre. No va d'aquesta qüestió. Doncs hi han d'anar. Jo confesso estorat que ahir, quan vaig arribar a casa de la manifestació de Barcelona i vaig ensopar la televisió a veure si aconseguia veure què havia passat a Barcelona, perquè quan estàs allà dintre no ho veies, senzillament, em va sorprendre veure un acte on el Pablo Iglesias acabava dient visca Catalunya lliure, sobirana i fraternal. Doncs nano, a votar l'1 d'octubre i a votar sí, no? Perquè és això el que estem demanant el dia 1 d'octubre. Una Catalunya lliure, una Catalunya sobirana i que no es preocupi. Una Catalunya que serà tan fraternal, jo afegeixo, tan solidària com sempre ha estat. No, és a dir, quan els determinats partits guien els seus modus de comportament, tots els partits, des de polítiques estrictament partidistes, en els grans moments de la història s'equivoquen. I aquest és un gran moment de la història d'aquest país, on cal abandonar les polítiques partidistes per abraçar amb majúscules la política. I posats a fer, jo vinc d'unes organitzacions polítiques molt consignistes, no? O sigui, la consigna, vull saber això, vull saber allò altre. Doncs escolteu, mireu, que a partir de demà al matí, quan aneu a parlar amb els vostres
escolti, per què hem de votar la independència? Miri, doncs, vostè què és? Ah, jo sóc un treballador de tal o qual empresa. Doncs miri, perquè Catalunya necessita inequívocament i urgentment un marc de relacions laborals pròpies. Perquè no ens podem seguir guiant pel conjunt de legislació laboral de l'Estat. Per un motiu molt senzill. Perquè quan un noi, una noia, troba la seva primera feina i diu, ja puc llogar un pis, i surt de casa seva, jo he tingut la delicadesa abans de venir aquí, de mirar les estadístiques oficials sobre el preu de lloguer metro quadrat a Barcelona o a Saragossa. Bé, doncs a Barcelona 13,2 euros metro quadrat i a Saragossa 6,5. Aquest ciutadà, aquest treballador, aquesta treballadora jove que s'incorpora a l'hora del conveni, ha de dir, escolti, a mi m'apuja aquesta partida del meu sou perquè jo de lloguer he de pagar més que no el meu ciutadà, igual que allò que està a Saragossa. Ah, no, però és que no el vol llogar, és que el vol comprar. Escolteu, el preu del metro quadrat a Barcelona 2.851 euros metro quadrat i a València 1.200, més del doble. I algú dirà, home, fas trampes, no parles de Madrid. No, no, Madrid 2.600, també molt menys que aquí. Per tant, aquests senyors necessiten també un conveni propi. O és que jo, més a més, resulta que estic visquent a Mollet i cada dia he d'anar a treballar a Badalona. Doncs miri, vostè sap que ha d'agafar una autopista de peatge, no li pot anar de cap altra manera. I si fem les estadístiques i així podríem seguir. Si la nostra vida és més cara, si la nostra capacitat de consum és menor, si les nostres necessitats des del punt de vista salarial i de negociació col·lectiva són superiors, necessitem un marc de relacions laborals propis, tant de polítiques actives com de polítiques passives d'ocupació, i això només és possible amb el ple autogovern, diguin-li com vulgui. Votin que sí, que això ho necessitem. Per què necessitem votar sí, si aquest, la persona amb la qual ens trobem a la botiga no és un treballador ni una treballadora i tots vostès pensin que igual no ho poden convèncer per aquí? Miri, facin servir el tema de l'ensenyament, que és un tema bastant clar. Necessitem tenir un país que es pugui autogovernar, necessitem tenir un país en plena sobirania, perquè resulta que hem d'acabar amb la corrupció. I què té a veure això amb l'ensenyament? Escolti, l'única manera d'acabar amb la corrupció és dedicant el doble de recursos a ensenyament. Ja poden fer totes les lleis que vulguin i tota la legislació penal i civil i administrativa que vulguin, que el corrupte ho seguirà sent. Necessitem tallar el que soc arreu, i això vol dir educació, formació, comportament cívic, dedicar-hi molts més diners. És que hem d'acabar amb els fanatismes. Ah, molt bé. I com ho farem, això? Farem una llei, també, que ens digui que hem d'acabar amb els fanatismes, controlarem d'una banda els imams i de l'altra els senyors rectors, com ho organitzarem tot això? Escolti, dediquem el doble de diners a ensenyament, dediquem el doble de diners a educació i haurem eliminat, no sé si el 70, el 80 o el 90% de fanatismes. Per tant, contra la corrupció, contra els fanatismes, contra els fonamentalismes, per una societat que sigui realment de persones lliures, raonades i per tant serioses, responsables, necessitem molts més diners a ensenyament i no ens els deixen. I com que no ens els deixen, no ens els hem d'agafar d'altres coses perquè resulta que els hem produït aquí. I per tant és veritat, volem superar, volem reduir el dèficit fiscal, no cal que liquidin del tot, però bueno, el dèficit fiscal eliminat o reduït precisament per poder destinar molta més gent a ensenyament. I si no n'hi ha prou amb això, jo els hi poden parlar a vostès de la necessitat de crear les pròpies institucions i tenir-les plenament a l'abast, o del tema de la llengua, amb el qual no m'estendré perquè ens hem demanat molta brevetat. Molt bé, anem a votar, perquè s'ha de votar. I anem a votar sí perquè necessitem tot això, que parlàvem ara i moltes coses més, que suposo que al llarg d'aquests 10 dies algú s'encarregarà d'explicar. I el 2 d'octubre què? Jo no m'adreixo, si ho agafarem, si ho agafarem, jo crec que sí. Jo hi aniré, jo hi aniré. I això ho hem comentat amb altres persones d'aquesta sala i hem decidit que hi anirem. Si ens toca presidir alguna taula, estarem a la porta del local a les 8 del matí. I si no ens en toca presidir cap, també serem a les 8. No fos cas que els fills i tot i no hi vagin i algú se n'hagi de fer càrrec de la votació. Per tant, hi serem. I anirem. I votarem. I després del 2 d'octubre hagi anat com hagi anat l'1 d'octubre i si se'ns legitima des del punt de vista del sí, si hi ha una majoria social i de votació suficient com per empènyer això, doncs la ciutadania a seguir fent el que hem fet fins aquí, que és la pinya. Perquè el castell l'haurem carregat, però farà falta descarregar-lo.
I per tant aquí de nou el paper de la gent, de la ciutadania, serà clau. Tindrem una declaració unilateral d'independència, ja la tindrem, amb una petita diferència, ja la tindrem avalada pel vot dels ciutadans i les ciutadanes. I després jo confesso que estava preocupat, no sé molt bé l'endemà què fem. I m'he anat d'amagat a internet a veure la llei de transitorietat. I allà m'ho diuen, m'ho diu, escolti, farem un procés constituent, es crearà un fòrum social constituent, tothom podrà donar l'opinió i la llei de transitorietat morirà en el moment en què s'aprovi la carta magna pròpia de Catalunya. Bé, doncs, l'endemà, doncs, si diuen estem voluntaris pel fòrum social, doncs, escolti, ens hi comptem tots, ja està, i a debatre i a seguir fent les coses com correspon fer-les. Jo creo, algú aquests dies d'aquests sectors de gent preocupada políticament però que estan buscant qualsevol excusa per cridar a no participar el dia 1 d'octubre en el referèndum, em diuen sí, però és que fixa't tu les diferències que hi ha entre la CUP i el PDeCAT i estan... La resposta només és una. Durant 19 dies això no toca. És que s'han fet coses molt mal fetes perquè el Parlament es va saltar la normativa i 24 hores no em puc fer esmenes. Això no toca. Ara. És que s'ha anat amb masses presses, és que no hi ha majories socials, això no toca. En aquesta franja de provisionalitat en què les nostres institucions han entomat el procés i han portat el tema al referèndum, han agafat la boleta i l'han tirat al camp i estem jugant al partit. I quan el partit ha començat i les regles d'aquest partit estan clares i estan donades, no toca preguntar-se si algun el tenim mig coix o l'altre està encostipat i l'han fet sortir a jugar. No toca. Es tracta de guanyar el partit. I el partit el guanyarem si el dia 2 d'octubre seguim amb els nostres somriures. Hem incrementat amb una persona el 6-6 del dia 9 de novembre de fa un parell d'anys i podem tenir la bola dintre del camp i seguir jugant, iniciant aquest fòrum social constituent. I entre mig hi haurà de tot. Por, repressió, aniran creixendo, tirarà amunt, cada dia en tindrem més, hi haurà enganys, mitges veritats, intents d'intoxicació absolutament repugnants, hi haurà de tots aquests 19 dies, de tot. I ara, si jo permeto, enfront d'això sí una llicència històrica. Perquè contra la por, va dir algú, és la vida. Contra la por, és l'amor. Contra la por som nosaltres. I per tant jo us convoco a tots a estar contra aquesta por, sense por, convençuts que el dia 1 d'octubre serà un èxit aclaparador per a aquest país i pel seu futur. Sí? No veig somriures. Són conseqüències que deriven de permetre
decideixin sobre el seu futur. No? I per això jo crec que és incomparablement millor l'escenari del referèndum, que ens interpel·la a tots, pensem el que pensem, vinguem d'on vinguem, que d'alguna manera compleix amb el sentit que han de tenir les normes constitucionals d'una societat madura, que són integradores, i juguem al partit i que guanyi el millor, no? I des d'aquest punt de vista jo volia posar en valor que les nostres institucions, tant el Parlament de la Generalitat com el Parlament de Catalunya, han fet un esforç per interpel·lar el país en el seu conjunt, no a uns o a uns altres. I jo crec que aquest és, en definitiva, la gran superioritat del referèndum en relació amb qualsevol dels altres escenaris possibles. Per tant, per suposat, des d'un punt de vista democràtic, jo crec que és legítim i no és partidista doncs, estimular a la gent que prengui part i participi, però fins i tot aquells que estan en desacord amb un eventual escenari com el que molta gent d'aquesta sala preferiria, els hem d'interpel·lar, perquè, en definitiva, passi el que passi l'1 d'octubre, jo crec que des del punt de vista constitucional, polític, social en aquest país, no res hi ha mai de ser el mateix. Però per això, per mi, el missatge més important és, i crec que el Josep Lluís en algun moment això ho ha posat de relleu, les profundes conviccions democràtiques que rauen en el fons d'aquest marc jurídic instrumental perquè tots plegats decidim què és el que això és més ètic. Jo no sé el que els somriures, ja ho he vist. El Col·legi d'Educats de Barcelona que fan referència a tot el que és legislació internacional. No sé si vostè pot aportar alguna cosa al respecte, perquè aquests dies circulen moltes coses. Una segona pregunta per al exvicepresident del Govern de Catalunya, el senyor honorable Ferro Rovira. El diumenge passat també president, expresident de la Generalitat José Montilla va dir que referèndum no era equivalent a democràcia. Vostè que li conec de prop, no sé si pot comentar una mica aquest tema perquè em penso que és d'una gravetat extrema. Jo soc de les que penso que el PSC hauria d'estar al costat de nosaltres en aquesta situació. I per també, per l'il·lustre advocat i economista, el senyor Matías Vives, preguntaria, vostè que connecta prop els sindicats de Catalunya, aquesta posició tan ambigua que estan tenint els sindicats i que a mi em sorprèn tantíssim, per què crec? A què creu vostè que és deguda? Perquè sembla també que els sindicats estan lligats de peus i mans a l'opinió de Madrid. Gràcies. Molt bé. Déu-n'hi-do, pot fer de periodista. A veure, els demano als tres ponents intervencions curtes a la resposta, sisplau. Jordi. Intervenció curta al marc internacional. A veure, és evident que no puc ser ni precís ni exhaustiu. Jo el que diria és des del punt de vista de la convocatòria i la realització del referèndum, això s'inscriu dintre d'un marc internacional que o bé a través de la protecció del principi democràtic, no? I de determinats drets de participació política i expressió als ciutadans, o bé davant del dret a l'autodeterminació, que a mi francament em sembla un fonament més fràgil, llevat que el dret a l'autodeterminació es reconstrueixi justament, entre altres coses, en aquest procés que s'està vivint a Catalunya. En tot cas, al meu entendre, el convocatiu del referèndum té arguments suficients des del punt de vista del marc internacional com per justificar-se. No? I per tant, això implica que, en un cas hipotètic, que s'implica el referèndum per la força, doncs, segurament hi hauria arguments de dret internacional per discutir això. Una altra cosa, com sabeu, més enllà del dret internacional, els estats bàsicament tenen interessos i això no necessàriament vol dir doncs, que hi hagi una reacció internacional de rebuig que sigui efectiva. D'altra banda, en relació amb la secessió, és a dir, amb l'eventual resultat d'un referèndum en què la majoria doncs, votés que sí, també és molt difícil de resumir, però en tot cas el que sí
és que la integritat territorial dels estats, que és un dels béns jurídics que protegeix la Carta de Nacions Unides, la jurisprudència de la Cort Internacional de Justícia ha tendit a considerar-la com una obligació entre els estats. Per tant, el que està prohibit és que un estat violi la integritat territorial d'un altre, perquè en definitiva la Carta de Nacions Unides es refereix als estats. Quan la integritat territorial ve modificada per l'exercici de la secessió per part d'una part d'un territori, la Cort Internacional de Justícia diu que la secessió unilateral no està prohibida pel dret internacional, i en tot cas el que és evident aquí és que el que és crucial és allò que s'anomena el principi d'efectivitat, és a dir, si unes autoritats són incapaces de controlar un territori i una població, doncs no són un estat des del punt de vista del dret internacional. Si unes autoritats són capaces de controlar un territori i una població i tenen d'alguna manera la força per fer aplicar les seves decisions en aquest territori per aquesta població, doncs això en principi fa que allò se reconegui com a estat. El dret internacional és extremadament pragmàtic, és una discussió bizantina a veure fins on podem arribar o fins on no s'hi pot arribar. El que sembla bastant clar és que quan algú actua com un estat, sembla un estat, es comporta com un estat i fa veure que és un estat i tothom s'ho creu, generalment és un estat. I així és com s'opera en el dret internacional, i sembla una mica estúpid, però en el fons el principi d'efectivitat és el que significa. És a dir, si tu actues a l'àrea internacional com un estat, doncs els altres et veuen com un estat. Si no ets capaç de fer-ho, per exemple, no controlar el teu territori, doncs no se't considera un estat. No? Per tant, tot i que això és un marc molt complex, en tot cas el que sí que jo crec que es vol retenir és que ni la convocatòria del referèndum ni una eventual secessió com a resultat del referèndum es pot considerar que contravinguin normes del dret internacional. Sí. De la mateixa manera que no tota la legalitat és democràcia, no tot referèndum és democràcia. Franco també feia referèndum. Ara ja m'explicareu què és, si la democràcia, un referèndum que l'aprova un parlament, convoca un govern i on pots anar a votar sí, no, en blanc, no, o et pots quedar a casa sense votar. Això sí que és democràcia. I amb una campanya de llibertat d'opinió. La pregunta és, l'hauria de fer al revés. Quin és aquell sistema que impedeix anar a votar, que impedeix, sincerament, encara ens sorprèn, Ricard, com estem fent aquest acte. Encara ens sorprèn com estem fent aquest acte. Perquè a partir d'ara aniran així les coses. El que és evident que no és democràcia és aquell sistema polític que impedeix que circulin les urnes, que en comptes de perseguir la Guàrdia Civil terroristes o piòmens de jutjats a València i torno per dissimular la corrupció llarga de gent del PP, es dedica a perseguir urnes. No té res a la democràcia, absolutament res, i que controla el que diuen els mitjans de comunicació. Això és democràcia. Això és continuïtat de l'herència franquista. M'agradaria que la gent entengués que aquells que diuen no, això és un cop d'estat. No hem vist pocs en cop de cops d'estat, aquesta gent. I potser volia la pena que sabies identificar, més que res perquè l'estat espanyol ja n'ha viscut tres de cops d'estat, i un parell de dictadures de llarga durada. Els cops d'estat no els organitzen els parlaments, els cops d'estat no es voten. Els cops d'estat no els fan 2 milions de persones al carrer. I els cops d'estat no els fan 2 milions de persones anant a votar a les urnes allò que els dona la gana, sense ser pressionats per ningú, ni forçats com en els referèndums del franquisme. I és absolutament legítim i legal que la gent pressioni les seves primeres autoritats municipals, esclar que sí. Aquí hem d'anar a pressionar, si no. Hem de pressionar les primeres autoritats municipals. Per cert, comarcals i, per cert, provincials. Vull saber també quin és el suport que donen al referèndum els 4 presidents de Diputació de Catalunya. També els vull saber. També els vull saber. Expliquéssim de debò per què suposa el referèndum.
és la veritat? Per què s'hi oposen? I anant més lluny, per què en molts casos, molts d'ells, defensen que a Catalunya el que ens convé és continuar depenent d'Espanya? Ho expliquin. I un cop explicat, que cridin la seva gent a votar que no al referèndum, però que votin. Qui s'amaga és perquè veu que perd. I per això nosaltres, el dia 1, no ens amagarem. Sent conscients d'una cosa, que al final de l'octubre i aquesta
aquesta és l'eix conductor de tota aquesta revolta que alguns jo crec que no han entès. L'1 d'octubre, qui decidirà si s'aixeca el dematí i amb el somriure a la boca se'n va votar, serà l'afiliat. No serà ni el secretari general, ni les juntes directives, ni els òrgans de direcció, ni ningú d'aquests. I hem arribat a un punt d'una societat tan madura, prou madura, com perquè el futur estigui en mans de tots i cadascun dels seus ciutadans, diguin el que diguin, el partit A, el partit B, el partit C, el sindicat A, el sindicat B. I aquesta és la grandesa. Quan un país arriba aquí, escolteu, això no la farà.
tinc la impressió que hem de posar en valor aquesta oportunitat que tenim endavant i per tant comportar-se com es comportava en un referèndum. Calma, seria votar, respecte per l'adversari sobre la democràcia i finalment arguments sobre la taula per convèncer doncs, a les persones en el sentit que tu tens un projecte polític, el que sigui, que és il·lusionant. I jo crec que des d'aquest punt de vista doncs, a mi em sembla que és el que caldria fer com a ciutadans. Conjuntament amb el Departament de Dret Públic de la Universitat de Barcelona.